Tenim aquí el president del Consell Ciutadà, que sense el Consell crec que no podríem fer res. Ha vengut a veure'ns i a obrir la placa, sobretot. Per suposat, avui és un dia de festa, és un dia de mallorquinitat, és un dia que gràcies al Grup Güell tenim l'oportunitat de tornar a celebrar una nova edició de la pujada del Güell fins a Lluc. Des del Consell estem molt satisfets de conservar aquesta tradició, aquesta mostra de mallorquinitat i sobretot recordant en tot el Güell, el fundador de la primera edició, començant amb una promesa i que ja s'ha convertit en un esdeveniment clau en el calendari de Mallorca. I per suposat, des del Consell col·laboram una vegada més. Ho fem amb ajuda econòmica, més de 70.000 euros, amb ajuda material, 100.000 camisetes, botelles i també amb ajuda personal, perquè tothom ha de portar el seu granet d'arena perquè aquesta pujada sigui una realitat. Estem molt agraïts. Crec que està tot agraït a Mallorca, perquè de qualque manera, gràcies a vosaltres i gràcies al Grup Güell, estem mantinguent una part de Mallorca i de les nostres tradicions. Ho comparteix totalment. I a més, avui ja s'ha fet un homenatge a totes aquelles persones que varen voler anar a demostrar la seva solidaritat, deixant les seves vides temporalment per anar a ajudar la comunitat valenciana. I jo vull remarcar els més de 60 bombers del cos del Consell de Mallorca que també varen partir cap allà durant setmanes per ajudar les persones que estaven en més mala situació. Per tant, gràcies al Grup Güell d'haver organitzat aquesta trobada, totes les activitats de cap aquest any i sobretot aquest homenatge més que merescut a tots els voluntaris. Moltes gràcies. Moltes gràcies i que la Mare de Déu acompanyi a tots els marxaris fins a Lluc, que arribin en comoditat, en tranquil·litat i que disfrutin d'aquest gran vespre. Sí que era bona, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.